esquinas, vidas cruzadas en este mundo en ruinas, lleno de gestos de miradas, vecinas, vecinos, la caña del domingo y Josefina dejándose la pensión al bingo. El hijo del madero es un perdido, 50 kilos de amarillenta, y se ha comprometido con la hija del tendero y la lleva en motacasa, el grama 50, miradas hambrientas. Benvinguts i benvingudes a La Barriada, el programa que vol mostrar prodigis quotidians d'una Barcelona que mai hauria de perdre la seva condició de ciutat de barris. Avui tornem al Poble Sec per conèixer al Sergi Gázquez, president de l'Associació de Veïns i Veïnes del Barri, un altre jove que fa uns quants anys que va decidir donar passes endavant per defensar el barri des del moviment veïnal. Un moviment que és memòria viva de Barcelona i al que en bona part li deu el seu progrés en favor del dret a la ciutat, malgrat les dificultats. Un moviment que necessita renovacions urgents i que el Sergi fa un paper clau per aconseguir-ho. Perquè una ciutat sense barris i uns barris sense jovent plantant cara és una ciutat morta i resignada. Avui, amb el Sergi, tornarem a obrir escletxes d'esperança. Jo sóc Ancor Mesa i això és La Barriada. Comencem. Molt bona tarda, Sergi. Molt bona tarda. Moltíssimes gràcies per ser aquí. Gràcies a tu per convidar-me. És un plaer tornar al Poble Sec, i he dit tornar perquè fa un parell de programes vam entrevistar aquell Hatim, que tu el coneixes, de fet, i llavors em faltava tornar, i tornaré molt més al Poble Sec, de fet, tornarem des de les zones o des de la virtualitat al Poble Sec per parlar d'un barri que és molt significatiu. Ara mateix hem escoltat una cançó que és de La Fúmiga, que es diu, si no m'equivoca, Espremadors, sí. D'acord? I diu, estimar no és esperança, és revolució. I més endavant diu, no som taronges, som espremedors. Tu què creus que vol dir, o què interpretes tu, o què vols interpretar tu d'una frase com aquesta cançó? Bé, jo t'he recomanat aquesta cançó sobretot perquè jo crec que és una miqueta com veig jo la vida i en general com funciono i com faig les coses, que és doncs intentar exprémer al màxim, intentar viure-ho tot, intentar doncs sempre anar a per totes. I jo crec que és una visió, sobretot, doncs, això des del món associatiu, que és el que hauríem de fer des dels barris, és volem més, volem anar més enllà i sempre doncs, no ser la taronja, sinó ser l'expremador i tirar endavant entre tots. D'aquest programa, de fet, parlarem del Poble Sec, però parlarem de moviment veïnal, com hem dit al principi, i llavors de prendre partit. No per un mateix només, sinó també pels demés. Però abans d'entrar-hi en matèria de Poble Sec i de què consisteix el moviment veïnal i demés, a mi m'agradaria, com tothom segur que li agradaria, conèixer el Sergi Gázquez. Qui és Sergi Gázquez? Com te definiries tu? Doncs és un jove del barri del Poble Sec. De Barcelona, a mi m'agrada molt dir, soc del Poble Sec, però soc de Barcelona, soc orgullosament barceloní. I bé, que intento treballar, tot allò que faig, intento fer-ho perquè el món sigui una miqueta millor. I doncs el que he anat trobant sempre ha sigut doncs, fer-ho des del barri. Al final m'agrada molt el municipalisme, crec molt en aquesta proximitat i que és des d'on es comencen a arreglar les coses, i per tant doncs, sempre he cregut molt en això, en el barri, des que vaig començar a aprendre, vaig començar a introduir-me en el moviment associatiu, vaig descobrir que es poden canviar moltes coses. Costa molt, hi ha molta feina, hi ha molt d'esforç, però ostres, dona resultats i és molt xulo, i a més et permet doncs, conèixer gent de la qual pots aprendre molt, i jo he après molt de moltíssima gent i viure coses molt xules. No, o sigui, ara has dit que durant molt de temps o des de sempre t'has interessat per el barri, les coses del barri. Pots recordar-hi com més o menys a partir de quina època vas començar a prendre aquesta consciència? Jo crec que ha sigut des de... què? O a partir de quina edat? Jo què sé. Jo crec que ha sigut des de sempre. Un dia amb el Javier Velasco, també, sí? un mític. Un mític del barri del Poble Sec, fèiem la broma que hi ha gent que portem això a la sang.
i jo recordo que des de ben petit, avui recordava, com que sabia que havia de venir, recordava que el primer record que tinc dins del moviment associatiu, veïnal, etc., jo crec que és amb 8 anys posant cadires per la festa major del Poble Sec, allà al carrer Matapiquer, i que jo per només posar aquelles cadires i comptar-les, i anar al Ramon Borràs, otro mítico del barri del Poble Sec, ostres, jo em sentia superimportant, perquè estava ajudant a fer possible la festa major. I a partir d'allà, doncs, uns anys més tard es va fundar, amb la mateixa gent que hi havia a la Comissió de Festes de Matapiquer, la Penya, blaugrana de les Tres Xemeneies, i a partir d'allà ja tenia al voltant de 14-15 anys, i allà ja va ser on jo vaig entrar a la Junta, vaig conèixer més gent, després ja vaig anar amb la Unió de Veïns, i a partir d'aquí ja va ser una miqueta quan vaig entrar en tota aquesta roda. És curiós perquè, o sigui, m'has descrit que per casualitats de la vida o per alguna raó vas estar posant cadires en un acte veïnal. Sí, bueno, perquè jo era petit i les festes de carrer, sí. I de fet em continuen... Però és el primer record, diguem, de col·laboració. Aquest és el meu primer record, d'estar allà i posar cadires, comptar-les i anar al Ramon i dir, tantes! Jo em sentia superimportant. M'arreca amb 8 anys, Total. Però, ostres, és un record molt xulo i és el primer que recordo. I a partir d'allà sempre m'ha interessat molt tot allò públic, tot el que és la gestió pública, i et vas fent gran, i cada vegada t'interesses per més coses, veus que hi ha coses molt xules, i després vaig tenir la sort, doncs això, d'entrar a la penya començàvem a fer cosetes al carrer, conèixer gent del barri, conèixer gent com el Miquel Carrillo, i a partir d'aquí doncs em van dir, escolta, per què no vens amb l'associació de veïns? I ja va ser com vaig aprendre a fer les coses, i fins a dia d'avui. Això era postadolescent, entenc, més o menys. Això, 15, fins, sí, 15, 17, 18... Clar, l'entrada va ser l'afició al futbol, l'afició al Barça, entenc, perquè vas entrar a una penya futbolística i què feia la penya futbolística llavors? Sí, el que passa que a mi el que m'agradava sobretot era tallar el carrer. A mi no hi ha cosa que m'agradi més que tallar un carrer i que el carrer sigui pels veïns, ni que sigui per un dia. De fet, hi ha l'anècdota que quan feien festes amb la penya jo no deixava ningú posar la tanca. El fet d'anar a posar la tanca i tallar el carrer, jo els deia, jo vaig, quan s'hagi de tallar el carrer, aviseu-me que vaig jo, I era molt xulo, i és aquell sentiment de dir que ja no passen cotxes i ara començaran a passar moltes altres coses, que en aquell moment no es parlava tant, doncs això, que quan no passen cotxes i passen moltes altres coses. Però, ostres, jo me n'adonava que un cop l'any podíem tallar el carrer i podíem fer una festa, i que els veïns baixàvem i dinàvem i sopàvem, i si havíem de mirar un partit de futbol posàvem una pantalla gegant, i hi havia activitats infantils, i això era molt xulo, perquè començaven a passar moltes coses, i allò era el barri. És força interessant el que dius, és que jo me'n recordo, fins fa poc mai es deia obrim un carrer quan es talla el trànsit. Això és un canvi, òbviament, de paradigma i de perspectiva i de discurs. Tot suma. Bueno, quan jo era jove, i de més, jove, i fins fa molt poc, quan es tancava un carrer, és a dir, tallar el trànsit era tancar un carrer. O sigui, el canvi de paradigma ha estat des de fa poc. A mi el que m'interessa de tot això és que el paradigma també ha estat acompanyat a mesura també que els carrers d'alguna forma han estat també conquerits per la ciutadania de diverses formes. Coses que són històriques, com elements com fer les festes majors, el que tu m'estàs indicant, fer activitats. Les activitats al carrer és una cosa molt pròpia de Barcelona, i també, òbviament, tot el que té a veure amb la protesta, amb fer, diguem, el carrer de la ciutadania per protestar-hi. Òbviament aquest lema dels carrers seran sempre nostres es va fer molt famós a l'època del 2017 i voltants, quan hi havia, diguem, moltes protestes ciutadanes. En realitat és una cosa que ve des del 15M gairebé, que és quan el reconqueriment de la protesta ciutadana al carrer. Però és algo molt propi de la vida tradicional de Barcelona, que els carrers tinguin més vides quan menys cotxes hi havia. Jo me'n recordo quan m'explicaven a sociologia urbana, sobretot, el canvi de paradigma que va suposar també la implementació del PGM, que sí que parlava i posava ordre als espais públics, i també segur que hi recuperava la idea dels espais públics, però estava molt basat també en la idea d'intentar resoldre el transport de la ciutat i particularment descongestionar la ciutat de Barcelona, I d'allà quan es van traçar grans vies que se suposa que havien d'haver-hi. Afortunadament el Poble Sec no ha estat mai afectat per
T'anava a dir una cosa, però ara la rectificaré. Diguem, per la voràgine de passar el trànsit per allà. És veritat? Veritat, i ara m'ho diràs tu, o digue-m'ho tu. Què li passa amb el trànsit al Poble Sec darrerament? I així comencem a parlar del Poble Sec, de fet, directament. Per una banda, tenim el Paral·lel, que al final és una gran via de la ciutat. Connecta doncs, des de la plaça Espanya fins al que seria el front marítim, la ronda litoral, etc. Però per altra banda tenim doncs, que el carrer Lleida doncs, és una drecera entre l'Eixample, entre el centre de la ciutat, i la Marina, tota la zona del polígon de la Zona Franca, que és un espai on hi ha molts llocs de feina. Tenim el lloc on viu molta gent i el lloc on hi ha molts llocs de feina. Què passa? Que la Gran Via i la Ronda Litoral moltes vegades estan col·lapsades. La drecera doncs, és Montjuïc, i per pujar a Montjuïc i evitar plaça Espanya, doncs el que fan és pujar pel carrer Lleida. Per tant, sí que és cert que el Poble Sec és un espai, doncs, podem considerar-lo certament pacificat, però tot i així encara hem de ser més ambiciosos i hem de reclamar doncs, el carrer Lleida com un carrer més del barri, i que sigui un carrer pels veïns, i que ha d'haver trànsits, segur, però no cal que el volum de trànsit que té el carrer Lleida el pot assumir Avinguda Maria Cristina perfectament. Sí, aquest és un tema que a més ara té una certa actualitat, perquè hi ha una planificació, diguem, de tots els entorns de la fira, que de moment doncs, no deixen clar quin ha de ser el carrer pacificat, si Maria Cristina o el carrer Lleida, i de fet tot apunta a priori que pugui ser el carrer Lleida més que el de Maria Cristina, i és tota una lluita que ara els veïns i les veïnes també estan engegant, també conjuntament amb l'escola Jacint Verdaguer que és allà. Jo també volia afegir que del Poble Sec té un problema també de trànsit amb les autoescoles, també. L'he d'indicar i segur que aquesta és una qüestió que segurament durant aquesta temporada, jo quan comença, diguéssim, el curs escolar, sempre m'agrada fer-me un grapat d'objectius, i el 2027 una de les qüestions que hi ha molt marcades és que s'acaba la concessió del sot del migdia a la DGT. Aleshores, aquest és el punt on podem, i jo estic convençut que la gent de la Marina també estan igualment afectats, tots els entorns de la muntanya de Montjuïc, perquè actualment hi ha moltes autoescoles. Abans hi havia molt aquesta autoescola de barri de tota la vida, que tenia un vehicle, dos com a molt, però és que ens trobem que hi ha macroautoescoles amb grans flotes de vehicles, i clar, estem en un nivell que comença a ser difícil d'assumir, perquè al final són barris de carrers estrets, d'un carril. Necessitem que el trànsit com a mínim sigui, el poc trànsit que ha d'haver al final dels veïns, etc, que sigui fluid, però és que no només és una qüestió de fluidesa del trànsit, és una qüestió de que aquests vehicles d'autoescola contaminen, com tots els vehicles. Per tant, doncs nosaltres estem també aquí suportant una càrrega que no ens toca. Total. Aquí hem de fer, doncs, mirar a veure com es pot repensar tota aquesta qüestió, perquè la gent, i tot, al final sí que és cert, tots hem après a conduir i tots jo de fet vaig tenir la sort que el meu examen va ser fent l'examen pel Poble Sec. Que te coneixes com la paraula. Però bueno, no sé, hem de mirar de la forma de diversificar-ho arreu de la ciutat. Sí, jo la veritat és que convido qualsevol oient o qualsevol persona que hi passi. O sigui, jo crec que no diria en qualsevol carrer del Poble Sec, però sí en molts carrers del Poble Sec que no passen 2 minuts a que no hi passi un cotxe o una autoescola. O sigui, és molt visible això. Parlant del Poble Sec, òbviament, en aquest bloc, com definiries el barri del Poble Sec? No t'he dit en poques paraules. Ets lliure. Fer una definició segurament és complicat, perquè és un barri molt divers, és un barri molt actiu també, de moltes formes, però jo el Poble Sec sempre quan m'expliquen per què m'agrada el Poble Sec i per què doncs, m'agrada el meu barri, sobretot és perquè està a Barcelona. Això és una qüestió que té molt a veure amb aquesta ciutat. És a dir, un dia comentava, crec que era amb l'alcalde o amb algú de l'Ajuntament, Barcelona no té sentit sense els seus 73 barris. Hi ha ciutats que són la ciutat, i bueno, al final de la ciutat sí, segurament hi ha barris, però no tenen tanta importància com a Barcelona, i com els barcelonins ens estimem els nostres barris i estem arrelats als nostres barris. Però Poble Sec també té aquesta casuística que està al centre, però no està al centre. És a dir, som una mica a la perifèria del centre, per tant, amb els seus avantatges i els seus inconvenients, però Poble Sec és un barri que està a tocar de la muntanya de Montjuïc,
però és que està a 10 minuts del port, a 15 minuts de les platges, a 10 minuts de plaça Catalunya. Estem molt ben situats sense estar al rovell de l'ou. I això és un avantatge per Poble Sec. També té la seva part negativa, que és que de cara al districte que és Sants Montjuïc, nosaltres som Sants Montjuïc, però Poble Sec realment no fa vida a Sants Montjuïc. Al final som aquella cosa que està allà darrere de Plaça Espanya. Plaça Espanya és una frontera, això a vegades ho hem parlat. Plaça Espanya és una frontera i per tant li costa molt a la gent del barri anar, per exemple, a les audiències públiques, anar a districte li costa molt, i a més que és que la gent de Poble Sec viu de cara, al final la baixada natural és cap a Sant Antoni, és el nostre mercat més pròxim, cap al Raval. Nosaltres vivim de cara molt a Sant Antoni i al Raval, que són altres dos districtes amb casuístiques molt diferents, però segurament el centre de tot plegat és el Paral·lel. Sí, és veritat, i és un centre neuràlgic que comparteixen diversos barris, i particularment Sant Antoni i Poble Sec. Llavors és com el punt de trobada, el que podria ser una frontera en realitat funciona com a punt de trobada, tot i que és una avinguda curiosa. Jo t'anava a preguntar sobre virtuts i mancances, l'has dit, clarament. De fet, més o menys ha fet una descripció molt basat en el que considera virtuts del Poble Sec, diguem, allà ficat a prop del centre però no tan a prop. Clar, i amb això sí que tenim una mancança molt important, que és que nosaltres suportem molts pesos de ciutat, és a dir, tenim la fira, tenim una part important de turisme, perquè al final estem al costat de Montjuïc, tenim el port, tenim molts pesos de ciutat i que orgullosament els reivindiquem com a nostres, tenir la muntanya al costat, tenir la fira, però no tenim els recursos que poden tenir, per exemple, a Ciutat Vella, que també tenen aquest pes de ciutat, de ser al centre de la ciutat, però no tenim aquests recursos que fa a neteja, tot el que són serveis públics, neteja, seguretat, manteniment. Nosaltres tenim un ús molt intensiu de l'espai públic, segurament no tant com l'ús intensiu que deu tenir Plaça Catalunya, però al final tenim un ús intensiu molt important, però no tenim aquests recursos perquè al final no formem part d'aquest centre de la ciutat. Sí, o sigui, el districte de Sant Montjuïc és molt curiós, diguem-ne que tot el centre del districte, que és Sants, La Bordeta, Hostafrancs, Sants Badal, que també ara aniré a recollir això, ja m'aniré per aigua que me l'ha deixat allà mentre i te deixo parlant. És un districte molt curiós, molt heterogeni, jo diria a més dels més heterogenis que n'hi ha a la ciutat, sens dubte, no? Que té una muntanya, que té unes fronteres curioses amb una litoral, amb una gran via, amb un paral·lel. Voldria parlar del paral·lel, que abans ara té un port, a mi això m'agrada recordar-ho, té un port internacional de nivell mundial, que al final sí que és cert que el port, diguéssim, allò és l'estat, sempre dic que el port és Espanya, sí, de fet, però és que és del districte també, i a vegades el reivindiquem poc, o des del districte a mi em fa la sensació que es deixa de banda, perquè com que hi ha una autoritat portuària, allò ja forma part, diguéssim, del que és l'estat, però és que administrativament allò Sants Montjuïc també, i per tant també estaria bé que el port s'impliqués més segurament i que hi hagués més diàleg entre el port i el districte, perquè sí que és cert que és una infraestructura de nivell mundial, etc. Però bueno, que també és nostra i que no tal. Amb les seves coses bones i les seves coses dolentes, i segurament el port podria col·laborar molt més amb coses del districte. Totalment, la curiositat del port de Barcelona, a més, és que és un port que està molt a prop d'on viu la gent. Un macroprop, port, perdona, del Mediterrani, no necessàriament està tan al centre d'una ciutat. O sigui, hi ha altres ports hi ha un port a Roma, per exemple. Roma sabem que està cap a l'interior, hi ha un port enorme que està molt lluny de la ciutat. Llavors, aquest repte, jo sí que de tota la vida he estat com molt conscient de que és un repte que s'ha aconseguit, diguem, entomar poc. I quan s'ha entomat, s'ha resolt de formes, diguem, de vegades dubtoses. Exemple, està molt bé la Rambla de Mar, per exemple, que és tot allò del Port Vell, no? Que era un lloc al que la ciutadania no podia accedir-hi i ara pot accedir-hi, i pot accedir-hi des dels anys 90. Però, en efecte, s'ha convertit en un lloc exclusivament turístic, pràcticament, en el que el veí i la veïna no hi van sinó a passejar un diumenge perquè fan la Rambla i potser arriben allà i tornen enrere, però no és un lloc ciutadà. Llavors, allò del port ciutadà o de l'accés ciutadà al port,
a un port importantíssim, però que està al centre d'una ciutat. Ja no parlem de l'efecte de l'arribada o no de creueristes, o si parlem, ja veiem què passa a l'efecte al Poble Sec, però que no s'ha acabat d'entomar, diguem, quin és el futur d'un port ciutadà. És això. Vosaltres, des del Poble Sec, evidentment, sentiu, o evidentment, no ho sé, pregunto, si sentiu que el port viu a esquenes del barri o viceversa? En què afecta l'activitat del port al barri aquí? Sí, crec que va ser l'any 2021-2022, vam aconseguir reunir-nos la coordinadora, l'associació de comerciants i l'associació de veïns amb el president del Port de Barcelona, que en aquell moment era el Damià Calvet, i vam intentar obrir una via, una escletxa de diàleg i de veure si hi havia alguna forma de que el port i el barri hi hagués un diàleg, hi hagués una col·laboració. Després va canviar el president del port i ja va quedar una miqueta allò en un no gaire res. Sí que vam aconseguir informació, va ser una reunió més aviat informativa que no una reunió que sentés les bases. Sí. Això ens agradaria poder-ho reprendre. El problema és que tenim tants fronts oberts i que això el que comentàvem una miqueta abans d'entrar, no? Sí. Hi ha tantes coses a fer al barri, però això ho fem nosaltres amb el nostre temps lliure. Tots els que ens dediquem, tots els que dediquem part del nostre temps a l'associacionisme, al moviment veïnal, ho fem del nostre temps lliure i al final ho fem també traient-li temps a la família, als amics. Això no és fàcil, al final hi ha moments a la vida, hi ha diferents situacions que van canviant i per tant hi ha vegades que li pots dedicar més temps. Sí, ara en parlarem. Tot això costa encaixar-ho, però per tancar el tema del port, a mi m'agradaria que el port estigués molt més implicat i que hi hagués un diàleg molt més obert entre el port i el barri del Poble Sec. Sí. De fet, entre el port i els barris directament que estan col·lindants i els districtes, ja a mi me consta, i quan jo vaig estar al districte, al govern del districte, diguem-ne, l'únic diàleg que s'hi podia, no diàleg, sinó coses que es podien treballar en el port eren a lo millor cosetes de contribucions a activitats culturals que hi feien i algunes visites que podien organitzar conjuntament a zones del port, però no es podia treballar-hi més. O sigui, potser imaginava, diguem, com el barri de la Marina podia connectar-se amb el centre de la ciutat i amb Poble Sec precisament per el Morrot, i allà es va fer un projecte que encara està, que no es desenvolupa, però que, diguem-ne, hi havia, per exemple, amb la Marina, com el deute històric de que hi havia una platja, en tota aquesta banda era una platja, fins que els anys 50-60 es construeix el port i perden la platja. Hi ha un far, de fet, històric, que sempre reivindica de la memòria veïnal de la Marina. I no estaria malament que es pensés, diguem, en recuperar zones litorals per a ús barrials i intentar distribuir l'organització industrial. Però bueno, més enllà d'això, que jo volia, en realitat, estem parlant del port, però volia parlar del Paral·lel com un dels llocs que a mi sempre m'ha cridat l'atenció per la seva curiositat de que no hi funciona, és una avinguda que no funciona com una frontera psicològica, sinó com un punt de nexe, del que hem parlat moltíssim sobre com millorar-ho i ara m'agradaria detallar-lo, però m'agradaria començar sobre l'efecte de la vida cultural del Poble Sec. El Paral·lel al final ha de ser un pol d'atracció amb aquests grans teatres que hi ha el Condal, hi ha el Victòria, l'Apolo, d'aquí no sé si un any i mig, un parell d'anys tindrem l'Arnau, la Sala Paral·lel 62. Aquí hi ha molta potència. A partir d'aquí, al barri hi ha molta cultura de barri i hi ha molta cultura de base. Doncs el que s'hauria d'aconseguir és que aquests grans espais fossin un pol d'atracció perquè la gent s'acostés no només a aquests grans espais, sinó també a la cultura de base, a la cultura de barri, a la cultura de proximitat. Nosaltres fa temps que fem una proposta i que estem intentant impulsar-la, que és que es torni a haver una espècie de Fem Paral·lel, que va ser una festa que es va fer als anys 2010, 2011, sempre amb un matís i amb un asterisc, que és que en aquell moment allò era un dispendi de diners, eren altres moments, però és que això ara es podria fer de forma molt més racional, però que funcionaria molt bé, i que ajudaria moltíssim a tota aquesta gent de base, que és, ostres, fem que aquests grans teatres surtin al paral·lel. D'entrada hem de fer el que dèiem abans, hem de tallar el paral·lel per obrir el paral·lel. Exacte. Que a vegades sembla que tallar el paral·lel sigui un drama. S'ha de poder fer. Al final, jo sempre poso el mateix exemple,
quan hi ha protestes, els taxistes van tenir tallat diversos dies l'avinguda de Gran Via, no recordo. I no va passar res. No va caure la ciutat, està clar. És a dir, la ciutat ha seguit funcionant. Segurament, sí, hi ha problemes d'embussos en alguns altres llocs, però tot això es va regulant. Al final, si la gent sap que cada dia vindrà i hi haurà un embús, la gent deixarà de venir en cotxe. Després haurem de parlar necessitaríem moltes hores de ràdio per parlar de si hem de posar més transport públic, hem de fer moltes coses, però vull dir que tallar el paral·lel un dissabte no s'aturarà el món. Doncs el que dèiem, aquests teatres surtin en un escenari, facin una mostra de les seves propostes teatrals i a partir d'aquí, intercalat amb això, propostes de la cultura de proximitat. Clar. I fins i tot hem anat a més, que és que al costat, entre escenari i escenari d'aquests teatres hi hagi restauració. Al barri tenim una restauració de molta qualitat. Després hi ha restauració també de molt baixa qualitat, però hi ha restauració de molta qualitat, feta per gent del barri, amb productes del barri. Ostres, doncs donem-nos un espai i que, igual que es fa el Viu Montjuïc, que tota la ciutat durant un cap de setmana mira a Montjuïc, fem que tota la ciutat durant un dia, ja no parlem d'un cap de setmana, parlem d'un dia, mirin cap al Poble Sec. Està clar. I que doncs, hi hagi aquesta sinergia entre els grans espais culturals i els que són més de proximitat, més petitets, però que també tenen una qualitat molt, molt i molt gran. Segurament del mateix nivell que els espectacles que poden presentar doncs, les grans produccions. Sí, total. O sigui, hi ha qui somnia amb un paral·lel Broadway. Jo no he estat a Broadway, no sé com funciona això, però quan si m'arriba una imatge semblant al cap, però molt més petita, però bueno, amb impacte, és la Gran Via de Madrid, per exemple, no? Que també és un lloc on hi ha molts teatres musicals, etc. Jo crec que aquest model no és exactament el que tu estàs proposant, i de fet la principal mancança que té aquest model és la manca d'integració amb la cultura, bueno, que se li pot dir malament cultura petita, és a dir, la cultura que fa la gent quotidiana, amb pocs recursos i de vegades sense ànim de lucre, o moltes vegades sense ànim de lucre, i de vegades amb pèrdues moltes vegades també. Llavors, clar, aquí tenim grans teatres concentrats al Poble Sec i a més alguns de públics, que alguns ja estan entrant, aquests públics com el Paral·lel 62. Sí, Paral·lel 62, sí, sempre diem Sala Barts, però allò realment era el nom d'un projecte que va durar 10 anys, i que fa uns anys va canviar a Paral·lel 62, però ens hem d'acostumar a dir encara Paral·lel 62. Sí, no, que té un projecte... Jo crec que aquí sí, una mica més de sinergia amb la cultura de base, i que al final és veritat que ha de ser jo crec que la força ciutadana ha de poder empentar per a que l'administració, que és la que falta, acabi d'empentar iniciatives sinèrgiques, que poden, jo crec que començar, en efecte, obrint el paral·lel caps de setmana, alguns, molts o tots, jo aquí diguem el que es pugui, però sobretot el que necessita el paral·lel no és només obrir-lo i que no passin cotxes, sinó que estigui ple d'activitat cultural. És a dir, el que dèiem abans, que quan no hi passin cotxes, però passin moltes altres coses. Sí. Jo crec que això realment és lo xulo, i hi ha companyies en aquest país que fan des de teatre itinerant, és a dir, que el paral·lel et dona joc per fer moltes coses, doncs anem a aprofitar-les, i que sobretot sabem que hi ha gent de privats, doncs, per exemple la gent del teatre privat, sabem que tenen ganes de poder fer coses, aprofitem-ho, si és que això és un regal que segur que si un privat vol fer coses engrescarà l'altre privat, perquè ja, hòstia, aquest me va ganar la tostada, no, doncs vinga, jo també faig això. La gent de la sala Apolo també tenen ganes de fer coses amb el barri, aprofitem-ho, si és que això és un regal que tenim. Totalment, i jo crec que aquí, o sigui, es necessita que hi hagi una administració que s'ho cregui, està claríssim, perquè aquí fins i tot de qualsevol color polític l'ha de posar consciència veïnal, no sé si de qualsevol color polític, ¿vale? No, qualsevol... M'he passat una mica. Tenemos límites, Ancor. Tenemos límites, exacto. Però vull dir que va més enllà del partidisme i de més, i jo que, per exemple, diguem, com tothom sap, milito als comuns, una mica més de milito, de fet, no te dic en plan, bueno, que nosaltres ho vam fer molt millor que ara, segur que sí una mica més, però que d'alguna forma també ens va faltar, diguem, aquesta visió de dinamització estratègica al paral·lel, tot i que es van anar donant passos. Es van fer coses, però jo
crec que... Bé, jo crec que es van posar les bases Sí, això sí. perquè comencessin a passar coses. Ara han de passar. Aquí la qüestió és encenem, és a dir, vosaltres veu deixar ja el petard, ara hem d'encendre la metxa. Sí. Si no encenem la metxa, bueno, el petard està allà, és a dir, està tot preparat perquè comencin a passar coses. Tal qual. Però hem d'encendre la metxa, hem de fer aquesta empenta. I, bueno, això és el que està costant. Al final, hi ha models diferents, Sí. El govern actual doncs, segurament presenta un model diferent, nosaltres estem intentant que sigui un model que funcioni, perquè el que està passant és que no passa res. Clar, està en tierra de nadie. Que el paral·lel està allà, el paral·lel a més és una qüestió difícil de gestionar perquè està entre no només 3 barris, sinó 3 districtes, i per tant un ha de trucar a l'altre, i clar, nosaltres el que sí que reclamem quan hem presentat aquest projecte de dinamització del paral·lel és que aquest projecte es quedi al districte de Sants Montjuïc, és a dir, que des del districte de Sants Montjuïc es gestioni el que és realment el que passa al paral·lel. Per una qüestió, perquè si això se'n va com a una qüestió de ciutat, se'n va a una àrea, a l'àrea, a les àrees les coses es perden. I nosaltres necessitem tenir, és a dir, quan hi ha una persona que dona la cara davant de consells de barri responent d'una qüestió concreta, aquella persona està implicada, està involucrada, perquè al final diu, és que si no vindran i em demanaran explicacions de per què no estem fent això, per què no estem fent l'altre. Quan això marxa a les àrees, la gent dels barris ja no hi tenim un referent, no tenim un telèfon a qui trucar o un mail on enviar i dir, escolta, què està passant amb això? Les àrees són molt grans, no gestionen des de la proximitat, i hi ha qüestions, i sobretot, i per això m'agrada molt la política municipal i és segurament una de les meves grans passions. Ostres, les coses s'han de gestionar des de la proximitat, des del poder trucar a algú, des de veure'ns les cares, i això és una qüestió que és important defensar-la. Total, i a més és que és probable que un projecte simbiòtic de cultura de base amb grans teatres, gastronomia i demés, això, diguem, s'encarni, s'arreli molt més quan això està treballat des de la proximitat, això sens dubte, i és veritat que és un espai entre 3 districtes. De tota manera, més enllà del paral·lel, com el lloc clau del Poble Sec, quins altres llocs, espais, àmbits del Poble Sec tu destacaries per raons que hi siguin? O sigui, el paral·lel és molt significatiu, el paral·lel, la muntanya de Montjuïc jo crec que també ens defineix moltíssim i que al final donen un caràcter al barri important. I després jo crec que una cosa molt xula que no, segurament és molt de Barcelona, més enllà de Barcelona jo no m'ho he trobat a altres ciutats, però que crec que a Poble Sec és molt nostre, són els nostres carrers, aquesta trama, però que a més doncs, això, doncs, que són molt de tallar al carrer, són molt de... i té carrers que a Sants o a Gràcia, per exemple, hi ha molt més carrer peatonal, molt més carrer pacificat, però és que nosaltres som carrers on durant la setmana, durant tot l'any hi passen cotxes, són molt de tallar-lo i de fer una festa al carrer i de que doncs, la penya fa una paella o no sé qui fa una altra cosa, més enllà de la festa major, i això jo crec que ens defineix moltíssim. No podria destacar-te un espai concret, perquè al final cadascú té també, això jo crec que va molt més amb la persona. Jo sobretot destacaria això, la muntanya de Montjuïc, que és una qüestió que a més és una sort que és un mirador sobre el barri i sobre la ciutat, i que bueno, ens dona un caràcter molt especial. Està clar, és un barri en bona part fet sobre la muntanya o d'una part de la muntanya, perquè ja comença a pujar-hi el barri amb la muntanya directament. Nosaltres, quan... Li passa a la Font de la Gualla, de fet, també. Quan es va fer la bandera del barri, un dels símbols que apareix a la bandera del barri és el ZP, que és la zona polèmica, que era la zona al voltant del castell de Montjuïc on no es podia edificar, perquè era una qüestió militar. Això és interessant, és a dir, Poble Sec sorgeix primer perquè aquell espai es reserva o no es podia edificar. No es podia edificar, i ara no em facis dir-te l'any, per això soc fatal, però hi ha un moment en el qual es pot començar a edificar, i aleshores aquí és on comença a néixer el barri del Poble Sec. Vale, com una mena d'eixample de Barcelona. Ara escoltarem una altra cançó que m'has recomanat i tal, però
això és... O sigui, sempre a mi m'havia sobtat com... El primer eixample de Barcelona és el Poble Sec, el primer que es fa històricament gairebé, i es traça d'una vegada, o sigui, a la vegada, i es dissenya a la vegada, no és que creix com, jo que sé, el Raval o el Gòtic, que va creixent a mesura que va avançant la història, sinó que es dissenya. Llavors és un primer esforç d'eixample del Raval, això, el Poble Sec, eixample del Raval, no, eixample de la ciutat de Barcelona, això el Poble Sec que ara mateix, com dèiem, està pràcticament al centre. Escoltem la cançó aquesta que ens has recomanat. Benvolgut, permet-me suposar que malgrat no haguem gaudit de presentació oficial, més o menys així com jo, estàs assabentat de la meva existència, de les coses que faig. Benvolgut, jo ho reconec, que hi faré covard de mi. No és que siguis cada tarda el meu tema preferit, vostres són les promeses que ningú ja complirà, vostres les nits que els telèfons no paraven de sonar. Benvolgut de Manel, jo confesso que és un tema que havia sentit, que havia escoltat i que fins i tot m'agradava, però que a partir d'ara que me l'havies recomanat m'he posat a escoltar-ho, no? I li donava voltes i voltes i voltes sobre qui és aquest benvolgut, que jo interpreto tant com un si mateix, com els altres que som nosaltres, i sembla com si estigués interpretant o interpel·lant a un veïnatge entès com aquell altre col·lectiu que ens rodeja cada dia, el que complim, que és anònim però que el veig proper, què sé jo, m'he fet una paja mental. Jo sempre, per mi he benvolgut, a banda de que doncs, Manel crec que és la banda sonora de la meva vida, per mi els benvolguts sempre són els que ens han precedit en moltes coses. Per mi és molt important, és a dir, si som on som ara mateix és pels que ens han precedit, les seves coses bones, les seves coses dolentes, dels que hem après, dels que no hem après, però al final jo soc una persona que estic molt agraït a la gent de la qual he anat aprenent, a la gent de la qual doncs, potser les coses no han anat bé, no ens hem entès, el que sigui, però ostres, sempre jo crec que hem d'estar agraïts i que estic molt content de doncs, això, doncs, tots els que ens han precedit, perquè sense ells doncs, segurament no seria aquí. És a dir, si jo no hagués conegut a la gent que hi havia a l'associació de veïns en l'any 2015, doncs jo igual ara no estaria aquí, no hagués, i totes les coses que jo igual faig les coses diferents de com es feien en aquell moment, però ostres, a mi em van ensenyar moltes coses, jo vaig aprendre moltes coses. Aleshores, a mi sempre m'agrada doncs, aquesta gent que m'ha precedit, del qual he après, doncs, ostres, benvolgut, i al final aquesta cançó que acaba dient és una miqueta de, doncs, moltes gràcies, gràcies per haver estat aquí, ara em toca a mi ser-hi, però ostres, bueno, és una visió una mica diferent del que tu has vist en aquesta cançó, però bueno, sí. També és lo xulo de la cultura, que cadascú pot veure una cosa diferent. En efecte, sens dubte, jo m'havia fet una palla mental molt més grossa que la que t'havia fet tu amb aquesta cançó, però l'interessant d'aquesta mena de creacions també és això que dius, no? Com la capacitat il·lustrativa, no? De pensar-hi a mi que em sorgeix o que m'inspira, etc. Ara, i parlaven llavors de la gent que t'ha precedit, tu ara mateix presideixa una entitat que és històrica, que probablement, si no m'equivoco, tindrà més de 40 anys d'existència. Sí, més de 50 ja. Això és molt interessant i que forma part d'una de les coses que jo sempre he considerat de Barcelona i de la seva història recent, que és el moviment veïnal. És el moviment veïnal, no? I que tradicionalment ha estat identificat amb les associacions de veïns. Tu com interpretes el moviment veïnal de Barcelona o del teu barri? Jo pel que he pogut doncs, aprendre i conversar amb moltíssima gent del barri i de la ciutat, el moviment veïnal des de les associacions de veïns ha sigut molt important durant molt de temps a la ciutat, i jo crec que continua sent molt important. El que passa que ara moltes vegades doncs, no es fa tant des de les associacions de veïns, es fa des d'altres espais, gent que genera entitats noves, fantàstic. Jo vaig trobar el meu espai a l'associació de veïns, també perquè crec que hi ha qüestions que des d'altres entitats no es treballen o que es deixen potser una mica més a banda. Al final també jo crec, i jo sempre els dic als meus companys de junta, els que som l'equip, estem aquí per passar-nos-ho bé, fem això perquè ens agrada. Després, és a dir, anar a una reunió o acabar una reunió a les 8 o les 9 del vespre al districte, o t'agrada molt el que estàs fent i creus molt en això, o
no ho facis, perquè estem aquí per passar-nos-ho bé. Per això també fem servir, per exemple, doncs, moltes vegades doncs, les festes majors, però és que fins i tot això és feixuc, perquè quan la gent marxa, tu et quedes allà a recollir. Per tant, el primer de tot que hem de fer és, escolteu, hem de fer coses que ens ho passem bé, i en aquest sentit doncs, hem de tractar temes que ens interessin molt i que ens interpel·lin molt. Jo, sobretot quan vaig començar, i bueno, una mica dels temes que trio, més enllà de les queixes que et puguin arribar dels veïns, però a mi sempre m'ha interessat molt doncs, qüestions de la mobilitat, d'urbanisme, i això hi ha qüestions que no... són qüestions que altres entitats no treballen. Hi ha altres entitats que sí, però hi ha moltes entitats doncs, que treballen qüestions de feminisme i ho fan fantàsticament bé. Jo no ho faré millor que elles, per tant, tot el suport, qüestions d'habitatge, jo no ho faré millor que el sindicat de barri del Poble Sec defensant qüestions d'habitatge, per tant, donem tot el suport, però nosaltres ens dediquem, fem altres coses. Escolta, Sergi, que necessitem fer no sé què. Escolta, què necessiteu? Fem-ho junts. Però, doncs, una miqueta temes que ens interpel·len, que ens interessen i que ens agraden, perquè si hem d'estar traient-li temps a la família o als amics, perquè hem d'estar redactant un escrit, una carta, o hem d'estar llegir-nos un pla de mobilitat, això ho hem de fer perquè ens agrada i perquè ens apassiona. Clar. Si no, per passar-ho malament, fem altres coses. No, està clar, hi ha com de vegades una consciència del sacrifici, que de vegades a la gent que estimem la feina així comunitària i fer coses pel barri, pels demés que et rodegen, el teu veïnat, etc. Doncs, bueno, sempre que sembla que s'hagi d'exigir la carta de compromís i de sacrifici que fa, i en realitat del que es tracta és intentar passar-s'ho bé fent coses amb la que veus que altra gent s'està passant bé. O al que final estan, és intentar... o que l'estàs protegint, o que l'estàs ajudant a conservar drets, a lluitar per ells. Intentar fer el món una miqueta millor, des del nostre racó del món, que és el barri del Poble Sec, però això ho hem de fer passant-nos-ho bé. Total. Perquè si no, no té sentit. I és interessant ara el que has dit, com has assenyalat, en plan, bueno, jo no controlo tant d'habitatge com el sindicat de barri de Poble Sec d'habitatge, o com la taula de feminismes, o com la quantitat d'entitats que n'hi ha al Poble Sec, que són moltes, no? Si et demanés ara com una mena de cartografia del moviment veïnal de Poble Sec, què destacaries? Una qüestió amb la que ens trobem moltíssim és la manca de regió generacional. Sí, això és un clàssic, sí. I malgrat que els últims anys no tant, però també hi ha una qüestió de gènere. I ho dic des del privilegi de ser hombre, blanco, cis, hetero. Però, ostres, ens falta gent molt més diversa. Sí. En les associacions de veïns sí, és claríssim. Clar. Però després resulta que n'hi ha altres entitats que fan feina que també podria considerar-se moviment veïnal, en el sentit de que... Sí, evidentment. Al final, curiosíssim, això. Tothom qui milita a una associació que fa coses pels altres, això és moviment veïnal. Sí. El que passa que abans hi havia una associació de veïns i s'encarregava de todo. De todo, exacto. I després, doncs, actualment funciona més, doncs, que, escolta, hi ha un sindicat d'habitatge, hi ha una associació que treballa amb gent d'orígens diversos, hi ha bueno, hi ha com una especialització, podríem dir, del moviment associatiu i del moviment veïnal. Potser l'associació de veïns és més transversal, intentem fer tot, arribar fins allà on podem, però a mi m'agradaria que poder-me adreçar amb molta altra gent i que la junta que hi ha ara mateix a l'associació de veïns fos molt més representativa de la realitat del barri. Sí. Però tornem una altra vegada al mateix. Clar, nosaltres quan fem les reunions és quan arribem després de la feina, de tot això. Clar. Posa't a buscar, contactar... Arribem on arribem. Sí. Nosaltres sempre diem, i ho intentem fer, estem oberts, i a mi m'agradaria poder anar a buscar la gent, perquè hi ha gent que caldria anar-la a buscar. Però és que no arribem a més. I crec que també està bé aixecar el braç i dir no hi heu a més. Qui vulgui venir, que s'hi sumi, que pugi el carro, que lideri el carro. Però nosaltres arribem i ho fem el millor que podem. Sí, sí. I crec que també hem de reivindicar això. Al final fem això, no és la nostra feina. Ja m'agradaria a mi poder-me dedicar professionalment a presidir l'associació de veïns i que tots tinguéssim un equip i tinguéssim un sou, però com que això no és així, doncs escolta, aixequem la mà, diem, fem el millor que podem, benvinguts tothom, benvingudes totes les idees, i a partir d'aquí
intentem ser el màxim de representatius possible. Total, el relleu o sigui, el tema del relleu de les associacions de veïns és una cosa que jo, des que jo hi treballava i col·laborava amb la FAB, de la Federació d'Associacions de Veïns de Barcelona, ja fa d'això 10 anys, més o menys, era sempre el repte, no? I també el rol que havien de tenir les associacions de veïns en aquest estat actual, en el que hi ha molt més associacionisme i col·lectivisme que també hi tracta el dret a la ciutat, barri a barri, que és una mica el que, diguem, l'ADN del moviment veïnal. I una de les coses que tendien a interpretar llavors, i jo crec que és una mica també el trajecte que ha seguit la pròpia federació i de més, és que les associacions de veïns puguin fer el rol d'interlocutors en tota aquesta diversitat, no, d'associacionisme, que jo crec que al Poble Sec una mica ho feu bastant, a la darrera festa major estava vosaltres una mica també, tot i que hi ha una autoorganització de la festa major, l'associació de veïns també facilitadora. Sí, nosaltres, i a més sempre... I el que esteu també als temes urbanístics, als possibles perills que hi passin al veïnat. Intentem fer de tot. De fet, ho vas veure, que igual estic a una reunió d'urbanisme que després estic fent de DJ a la festa major del barri. Aleshores, bueno, intentem arribar a tot arreu. I a més, no només això que comentàvem ara de la transversalitat i de ser realment diversos com ho és el barri, sinó el tema del relleu generacional. Jo ara ja no em passa tant, perquè ara ja tinc 31 anys, però jo ja porto, de fet 10 anys que estic dintre del moment associatiu, veïnal, etc. Clar, jo em trobava que era el més petit amb diferència, el més jove amb molta diferència, quan anava a qüestions del districte, ostres, hi havia molta diferència des de jo que tenia 20, 21, 22 anys fins al següent, era com, ostres, on hi és la gent jove? Bueno, potser aquest també és un altre repte, que és fer atractiu i fer arribar doncs, qüestions urbanístiques que al final també ens afecten. Qüestions de l'habitatge, quan tens 20 anys potser encara vius amb els pares, però és que també és important. Sí. I aquí jo crec que també hi ha una qüestió que seria... Clar, és molt difícil perquè a quina assignatura li treus hores. Però a mi m'agradaria, i a mi m'hagués agradat que quan anava a l'institut m'expliquéssim que era un consell de barri, que era una audiència pública, quina és l'organització, quines possibilitats hi ha per canviar coses. És possible, i això se li ha de dir a la gent jove. Es poden canviar coses i es poden fer moltes coses al barri i a la ciutat, i s'ha d'escoltar més. El problema és que hi ha la mitjana d'edat, i això no vol dir que no sigui vàlid, però ostres, a mi m'agradaria que també hi hagués gent jove als consells de barri. Totalment. Reivindicant coses. No només necessitem un skatepark, sinó necessitem que el transport públic connecti la Marina i el Poble Sec. Necessitem... Perquè la gent jove també té aquestes necessitats. Lloc d'oci segurs. La qüestió de l'habitatge, per exemple, segur que els consells de barri serien força diferents si el ventall d'edats i d'orígens de la gent fos molt més ampli del que és. Això segur que hi havia una qüestió que era... Igual era una mica d'olla, una mica anada d'olla, però ostres, tampoc és tan tonteria, que és el centre... És a dir, ja va haver un moment que després de la pandèmia es criminalitzava els joves perquè necessitaven sortir. Aquí hi havia una qüestió de salut, etc. Però en definitiva volien sortir i es trobaven al carrer. Clar, però és que a partir de les 9, les 10 del vespre, on han d'anar aquests joves? Tenim edificis que són centres cívics, però els tenim tancats. I segurament serà una despesa, o els tens al carrer, i per tant, si els tens al carrer, o fan botellot, o fan soroll, que no ho haurien de fer, és a dir, això no es justifica. Però, ostres, i si comencem a plantejar que els centres cívics puguin obrir fins les 2 de la matinada i que ja trobin jocs de taula, que hi hagi... O siguin jocs segurs, jocs amb un oci de qualitat i que no sigui un oci privat. Aquí en trobaràs, sens dubte. És una de les iniciatives que a mi m'agradaria que passés a Barcelona, ja t'ho dic, per donar oportunitat a la gent jove. Hem arribat al final del programa. Has estat a gust? He estat molt a gust. Bueno, almenys a mi se m'ha passat volant, com gairebé tots, aquest especialment. De veritat, sento que hem anat com a bòlit. La veritat que t'agraeixo moltíssim que hagis vingut aquí fins a la Marina des del Poble Sec. Ens trobarem ben aviat. De ben segur, que això a casa teva, segur que continuarem, o sigui que en un altre programa hi vindràs també. A veure si algun dia fem un debat. I a la resta de l'audiència, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, moltes gràcies a Ràdio La Marina, moltes gràcies a José Luis. Ens veurem properament per conèixer més històries de prodigis d'una ciutat que s'ha de fer barri, aquí, a la barriada.
Tan solo son rutinas, vidas cruzadas en este mundo en ruinas, lleno de gestos, de miradas, vecinas, vecinos, la caña del domingo y Josefina dejándose la pensión al bingo. El hijo del madero es un perdido, 50 kilos de amarillenta, y se ha comprometido con la hija del tendero y la lleva en motacasa, el grama 50, miradas hambrientas.